Molt bona tarda a tothom, benvingudes, benvinguts. Mireu, amb aquest acte, Catalunya Sí dona continuïtat a un cicle de debats sobre temes que considerem estratègics. La nova junta directiva va acordar posar en marxa tota una sèrie d'activitats de projecció i una part d'aquestes activitats són aquests actes. Ara fa unes setmanes van començar el primer acte d'aquest cicle, que va ser un acte dedicat a l'audiovisual, la llengua catalana i la joventut, un tema que considerem estratègic en aquests moments. De fet, ahir es presentava el decàleg de la Plataforma per la Llengua tractant justament aquest tema que nosaltres pensem donar-li una gran rellevància. De fet, nosaltres, la Junta Directiva de Catalunya Sí, estem pensant en elaborar un decàleg, també en diem un decàleg, amb uns quants punts que considerem que són fonamentals i estratègics i que pensem plantejar-los com una exigència, per dir-ho d'aquesta manera, al conjunt de forces polítiques que es presenten, sobretot a les independentistes i de forma més clara i més directa a Esquerra Republicana. Una sèrie de punts que pensem que han de ser atesos, que s'han de desenvolupar en els pròxims 4 anys. El coordinador, per cert, d'aquest acte, del debat que vam fer fa una setmana sobre el tema de la llengua, va ser el membre de la Junta Directiva, Joan Soler Camardons, que, per cert, malauradament, està ingressat per culpa de la Covid i aprofito aquest acte per enviar-li una abraçada molt forta. El necessitem amb nosaltres, necessitem de la seva energia, del seu entusiasme i de la seva capacitat de treball. En aquesta sèrie de debats que volem fer, el pròxim, amb tota probabilitat, el dedicarem a la qüestió de la feminització de la política, la dona i la política. Probablement comptarem amb Gent Díaz, diputada per Esquerra Republicana o en el grup d'Esquerra Republicana com a independent i membre de Catalunya Sí, suposem que d'aquí un mes, més o menys. I avui l'acte aquest el dediquem a un tema que també considerem estratègic, absolutament estratègic en aquests moments que viu el país i que volem que formi part de les prioritats del govern de Catalunya en els pròxims 4 anys. La qüestió de l'economia verda i la transició ecològica. Per tal de coordinar i pensar aquest acte, això li vam encarregar i de fet ho va proposar ell, el Joan Capdevila, pels amics Capi, que és diputat a Madrid com a independent i membre de Catalunya Sí al grup d'Esquerra Republicana a Madrid. Bé, aquesta és la presentació que volia fer. Joan, tu ets el coordinador, tu ets el que mana avui, vull dir que et passo la paraula i a partir d'aquí jo em dedico a fer d'atent oïdor. Vinga. Moltes gràcies, Enric. Moltes gràcies a tothom. Es veu que ja passem de 40, això serà un gran èxit de públic i crítica, espero. Mentre va arribant en Ferran Civit, aniré presentant els altres ponents. L'Assumpta Ferran, que és física, patrona de la Fundació Renovables, consellera de Som Energia, va ser directora de l'Institut Català de l'Energia, just en l'època en què es va convertir en una de les principals impulsores del que va acabar sent la llei catalana de canvi climàtic, i els coneixedors i els afeccionats al tema mai li agrairem prou el seu compromís. Ferran Civit, que molts ja el coneixeu, és diputat portaveu d'Esquerra a la Comissió de Medi Ambient del Parlament de Catalunya i principal redactor de la llei de canvi climàtic esmentada. És llicenciat en Història, en Periodisme, en Antropologia. El currículum d'en Ferran és enciclopèdic, és també màster en desenvolupament sostenible, que és, em sembla, on va començar a engranar la seva falera energètica. En Pep Sales, que no el veig, però em sembla que volta per aquí, és enginyer agrònom i doctor a la UPF, expert en energia i en xarxes intel·ligents
i ara treballant al més alt nivell de la regulació. I en Joan Vila, last but not least, perquè una mica tots ens sentim afillats de la seva inspiració, enginyer industrial, empresari, CEO de LSPP, president de la Comissió d'Energia de PIMEC. Aquest no vol ser un debat de discussió, sinó d'aportació, de jugar a que aquests 4 magnífics experts, cadascú amb la seva visió, l'assumpte, ara com a consellera de Som Energia, però volem aprofitar la seva expertesa des del món de l'administració, si és possible. En Ferran des de l'àmbit legislatiu, en Pep des de com la regulació també pot ser molt interessant com a eina enfocadora d'una transició energètica. I sobretot l'expertesa d'en Joan Vila per ser un empresari capaç de fabricar paper tissú i fer-ne un negoci, però, i, a més, fer-ho amb un consum zero de CO2. No només zero, sinó que crec que aviat negatiu. Si us sembla, comencem. La meva formació sanitària fa que intenti resoldre els problemes amb blocs de diagnòstic, tractament i pronòstic. Si us sembla, comencem amb el diagnòstic. Estem on estem, el planeta escalfant-se i això provocant uns canvis que poden fer-los incompatibles amb la vida i amb la civilització que coneixem. Suposo que amb això tots més o menys d'acord amb el consens científic. Si us sembla, comencem per aquí, Joan. Diagnòstic i pronòstic, com ho tenim i com ho hem d'encarar? És cert que una transició ecològica serà una transició energètica o no serà? Engego jo? Sisplau. Molt bé, gràcies. Gràcies per convidar-me. A veure, n'estic convençut. És a dir, estem engegant una revolució de tota la societat. Una revolució que no només és energètica, va molt més enllà de l'energia. Perquè el problema que tenim és que a partir dels anys 70 ens hem repenjat de dos conceptes bàsics. Un de l'endeutament infinit i l'altre del recurs a la tecnologia. I això on ens ha portat, això? Ens ha portat que aquesta fe en la tecnologia ens porti en un camí on ens pensem que tot és infinit, que tot ho resoldrem posant-hi, fent anar més la màquina de fer bitllets, que és el que va començar l'economia a partir dels anys 70, i anar donant ales a la tecnologia. I això ens ha portat a un model que d'alguna manera està esgotat i que tots veiem que té símptomes d'esgotament. Un, que és el que som avui aquí, és evident que és el canvi climàtic, però n'hi ha més d'esgotaments que es poden percebre. La pandèmia, per exemple, segurament ja n'és un d'aquests problemes, però n'hi ha més. Per exemple, l'endeutament. Està clar que l'endeutament que té el món és una cosa que no s'aguanta. És un model on ens hem posat que realment no té sortida i que algun dia hi haurem de posar remei. Hi ha més coses, com per exemple la manera que fem les relacions internacionals entre països, de la manera que ens fem trampes per poder exportar més. El cas de Xina és paradigmàtic. El cas de Xina diríem que ha tingut en els darrers 20 anys un increment del 3.000 i pico % del seu PIB. Està clar que això ho ha fet, diríem, saltant-se regles d'ortodòxia amb el canvi de moneda. Per tant, d'alguna manera ens estem trobant que estem arribant a un final d'un model que hi havia i li hem de donar, diríem, sortida. I no és fàcil. I no és fàcil perquè, esclar, resoldre el model econòmic, diríem,
baixar l'endeutament i resoldre el problema climàtic, doncs són dues coses al mateix temps que són totes elles molt potents. Vale que hi ha coses que ja van lligades de la mà. Per exemple, si tots tenim clar que hem de baixar el consum, doncs la primera mesura que hem de fer és baixar el crèdit al consum. És molt senzill, això. És a dir, es treu el crèdit al consum, es pugen les reserves dels bancs i hem acabat el problema. El que passa que això té conseqüències. Això no es pot fer en 2 dies i això és un camí que s'ha de fer a llarg termini. No tot li va talso, per això. No tot li va talso. Com? No només, sinó que, a més, vull entendre. Sí. Assumpte. Micro, sisplau. Sí. Dic que segueixo amb la mateixa pregunta que has comentat, entenc, Sí. A veure, a part que això ha de ser una transformació energètica. Mira, deixa'm que comenci una mica amb el títol que li heu posat a la sessió, que conté la paraula economia verda. Aquest és un concepte que jo crec que el sento per primer cop arran de la formació que fa en Jeremy Rifkin a un seguit de polítics, que jo això li llegeixo en un llibre, no és perquè jo hi tingui res a veure. I estic parlant del 2010, que és bàsicament gairebé quan entraré jo a formar part del govern amb responsabilitats en matèria de contaminació atmosfèrica, bàsicament. Allà també coneixeré en Joan, per cert, en Joan Vila, en aquest cas. En aquells moments, quan hi havia aquest concepte damunt de la taula d'economia verda, era un concepte que jo crec que amagava un altre concepte que ve d'un altre, diguem-ne, personatge que jo cito molt, ara és en Jeremy Rifkin, que la deixem que citi en Harari, en Yuval Noah Harari, de les col·lectivitats subjectives, és a dir, d'allò que tots tenim al cap i que costarà molt de transformar si no passa alguna cosa. I en aquells moments, quan el concepte d'economia verda estava damunt la taula, el que teníem al cap és que el medi ambient és un fre pel desenvolupament econòmic. Això és el que hi ha al cap en aquells moments. I, per tant, tot el que passarà des del 2010 al 2020, en el fons, no deixarà de ser una mena d'una marejada de perdiu a nivell polític, però a nivell tecnològic passen coses. Jo aquí, a vegades, amb en Joan discrepo, que jo crec que sí que la tecnologia fa coses. I una de les coses que ens farà la tecnologia durant aquesta dècada que ara hem deixat enrere és que farà anar canviant aquest concepte que tenim que el medi ambient és un fre al desenvolupament i ho farà anar canviant perquè començaran a aparèixer tecnologies d'aquelles que veiem que transformen coses que, a més, ens agraden, tenen una component, si voleu, sexy, fins i tot, i, a més, són assequibles per nosaltres sempre que no ens posin bloquejos per tot arreu. I, per exemple, dues d'aquestes tecnologies que durant aquesta dècada que ara hem deixat enrere fan una baixada de preu espectacular, són l'energia solar, per una banda, per fer electricitat, i per l'altra banda és la bateria i el vehicle elèctric. Això passa en aquesta dècada. Per tant, en la dècada aquesta que tenim això, l'economia verda, però alhora tenim aquest fre al desenvolupament amb el medi ambient. I això, a mi, diguem-ne, ho visc molt en primera línia en tota la política de qualitat de l'aire, el dret a respirar aire net. Això és una mica un tabú. Quan ens hi posem el 2011 no parlem gaire que tenim l'aire contaminat, és un tabú, és així de clar. I, per tant, com menys se'n parli, millor. Per tant, frenos que ens posem nosaltres mateixos a posar damunt de la taula determinats conceptes. I perquè, en el fons, ens fan molta por. Ens fan molta por perquè vol dir que haurem de canviar coses. Coses que afectaran, sens dubte, els llocs de feina. Mentre tot això passa durant aquesta dècada, insisteixo, tenim una tecnologia que ens fa veure que les coses poden canviar i, per tant, aquesta subjectivitat col·lectiva va canviant, veient que sí, que efectivament aquest és el tema. Ens plantem, a data actual, on en lloc d'economia verda, jo el que li dic és que el que estem davant és d'una revolució industrial amb totes les de la llei. Una revolució que té a veure amb el transport, que té a veure amb l'energia i que té a veure amb les comunicacions. I aleshores, aquell que no ho sàpigui veure, que es calci perquè portem 10 anys tard, perquè fa 10 anys això ja ho estàvem veient. Però els pocs que ho dèiem no érem gaire benvinguts, que diguéssim aquestes coses, però ara jo crec que... I de fet éreu dels que predicàveu al desert. Ni al desert. Ni tan sols Lluny al desert.
i el desert. Però això ara estem aquí, per tant, ara no estem davant només d'una transformació energètica, estem davant d'una revolució industrial. I és molt significatiu això que has dit. Això és una transformació que l'hem tornat sexy. I perquè ens ajudi, perquè ho va viure des de fer servir el descargolador i muntant plaques des de fa molts anys. Això m'agradaria que us parlés en Pep Sales d'aquest fer de la necessitat virtut i aquest canvi que en poc més d'una dècada hem viscut tots. Què et sembla, Pep? Bones. Primer de res, gràcies per tenir l'oportunitat de compartir amb tots plegats aquestes reflexions. I una mica al fil del que estàvem dient, jo crec que hi ha una reflexió també que és molt interessant i que dona una mica una visió històrica, i és el fet que de transicions energètiques al llarg de la història n'hi ha hagut moltes, sempre n'hi ha hagut, i que per tant no estem afrontant la primera transició energètica, sinó que estem afrontant, com en cada moment ha passat, una transició energètica singular que té les seves particularitats, però diguéssim que això passarà, igual que les altres transicions han passat, tot i que, a diferència potser del que històricament, des del foc, la biomassa, el carbó, el petroli, etc., ara l'evolució és cap a unes fonts renovables que, per definició, no generen emissions de CO2 en la producció d'energia, però que tenen unes singularitats. I aquestes singularitats són que, per exemple, mentre que quan són combustibles fòssils els tenim en un dipòsit i, per tant, els fem servir en funció del que necessitem i del que volem, les renovables són un flux. I, per tant, hem de ser capaços de canviar la manera en què consumim. Fins ara consumíem el que volíem i els sistemes de generació es anaven adaptant, ara és al revés. Tindrem unes hores al llarg dels períodes de temps energia i el que haurem d'adaptar és la demanda. I, per tant, la transició energètica, que no és la primera que afrontem i que ara es basa en avançar cap a les renovables, definirà, com les anteriorment han definit, el model socioeconòmic, perquè moltes vegades la precedeix. És a dir, no és que la revolució industrial hagués dissenyat la màquina de vapor, sinó que la combinació dels combustibles fòssils, el carbó, amb la tecnologia, la màquina de vapor, va possibilitar la revolució industrial, on llavors va haver-hi tot el tema també del finançament i, per tant, es va crear un determinat model socioeconòmic d'aquelles societats que les van aprofitar. I les que no les van aprofitar no la van fer. I aquest fet és molt rellevant. Per tant, ara estem afrontant, com s'ha dit, una situació impensable des de fa molt poc temps. És a dir, parlar de transició energètica fa 5 anys potser era, com hem dit, una entelèquia, una cosa totalment difícil, un desig, però no una realitat. I avui avançar cap a un model 100% renovable està al centre del debat. No hi ha ningú que ho qüestioni. Per tant, si està en un model 100% renovable no hi ha ningú que ho qüestioni, a on ens hem de posar, on ens hem de situar, a on està la frontera, on està la demanda, la vindicació. Està en que aquesta transició també permeti als ciutadans, als consumidors, també industrials, etc., prendre'n part. Jo crec que aquesta és una reflexió molt interessant, perquè si hem de bastir un nou model socioeconòmic amb la combinació del recurs renovable, amb les tecnologies solars, eòliques, etc., les tecnologies de la informació, i, a més, en podem treure un profit, no només ser consumidors d'energia, sinó també ser actors actius, doncs llavors és quan realment totes aquestes potencialitats es podran portar a la pràctica. I les societats que no ho facin, com històricament havia passat, no gaudiran d'aquestes avantatges. I, per tant, jo crec que aquest és el repte que Catalunya i el conjunt del país afronta. Sí, m'agradaria, Pep, que desenvolupessis un punt que és molt tècnic i que a mi em va costar molt d'entendre, però que em sembla que poder és un dels colls d'ampolla pel canvi de paradigma. Dius que les renovables són un flux i això vol dir que cada electró que entra ha de sortir instantàniament, que al mateix temps que es produeix s'ha de consumir o s'ha d'emmagatzemar. S'ha d'emmagatzemar
o en piles o en bateries, o en forma d'energia potencial amb aigua posada amb alçada per poder, a través de l'energia cinètica, produir electricitat. Com canvia això respecte del gran emmagatzemament, els tubos que transporten els fluids combustibles? Sí, canvia dràsticament. Canvia dràsticament perquè de cop i volta doncs, el que fins ara, i de fet segurament molts de nosaltres, i no tots, haurem sentit aquests dies que els preus elèctrics han tocat sostre i que en part ha sigut també doncs, perquè han entrat unes tecnologies de generació molt cares, etcètera. D'acord, però aquesta ens l'expliques després de... Sí, però està totalment relacionat. Per què? Perquè de la manera que funcionem ara, clar, les tecnologies que poden esperar-se a produir són aquelles que tenen el recurs primari, la font d'energia, el gas, per exemple, emmagatzemat. I per tant el tenen des dels dipòsits soterrats, tota la infraestructura de transport. Clar, estem avançant cap a renovables on guardar l'energia del sol, doncs sí que podem tenir embassaments, bateries, però el seu gran potencial és el seu aprofitament directe. Quan la llum del sol, que no sé si ho sabeu, però triga 8 minuts d'arribar al sol fins a la Terra, doncs quan en 8 minuts l'energia primària ens arriba a Barcelona, a Catalunya, a qualsevol lloc del país, doncs si en aquell moment la transformem en panells solars, per ficar un exemple, doncs allà ja tenim una energia que ens permet convertir-la en treball, sigui el que sigui informació, sigui il·luminació, sigui mobilitat, sigui el que sigui. I aquesta és la gran diferència, que no tenim un reservori, no tenim un jaciments d'hidrogen, per exemple, o d'energia solar, sinó que tenim un flux i tal com arriba l'hem d'aprofitar. I això té un impacte importantíssim en la manera en què com a ciutadans consumirem energia i pagarem l'energia. I, per tant, la capacitat que tinguem d'adaptar-nos a aquesta nova manera de funcionar segurament serà clau. No sé, Joan, ja saps que jo m'explico a vegades una mica malament i em sembla que no t'he contestat, però pregunta. Sí, vaja, si més no, perfectament, però hi haurà un torn de paraules per fer preguntes i també tindrem una col·laboració d'en Roger Buch amb unes solucions molt imaginatives que us faran molta, per almenys a mi m'ha fet molta gràcia. Aprofitar el parèntesi també. Entre el públic tenim l'honorable consellera Meritxell Serret, delegada del govern a Brussel·les, la nostra salutació fraterna, el nostre més sincer homenatge. Volia fer un pas enrere perquè, demano perdó, però en Ferran Civit des d'IDEO està connectat, però jo no, amb tantes pantalles l'havia Jo el veig al costat de la consellera, Perfecte. Ferran, benvingut. Ja t'hem presentat i hem explicat el teu extens currículum i veig que ja fa estona que ens segueixes. La primera aportació que et volia demanar és, en aquest canvi de paradigma, quin és el nostre joc com a país? Evidentment estem parlant de grans canvis globals, però tu com jo, o com tants altres, doncs ens hem atipat de repetir aquella vella màxima dels anys 80 de pensa globalment, actua localment. Suposo que és aquest el que fa que tu, l'Assumpta i tants altres, doncs inicieu el repte de fer una llei catalana del canvi climàtic absolutament radical, absolutament atrevida, absolutament passada pel Tribunal Constitucional, tot cal dir-ho, i que jo, que soc ponent de la llei espanyola de canvi climàtic, que ara tot just tenim al forn, ja puc avançar que quedarà curta respecte a la vostra, que era de l'any? Doncs mira, va ser de l'any que ho vam intentar tot i no ens en vam sortir, del 2017. Molt bé. Parla'ns d'aquest canvi de paradigma i de com el legislador ha de recollir aquesta pulsió social i ajudar en aquest
en aquesta transformació sexy que hem viscut en aquesta dècada? Ostres, si fos realment sexy, em sembla que ho hauríem fet tots ja, però em sembla que encara està, aquesta transició encara està massa recatada i no hem aconseguit fer el canvi. Primer de tot, deixeu-me disculpar-me perquè ja que estem parlant de canvi de paradigma, doncs he fet una mica tard perquè venia de fer una entrevista per un documental sobre economia del bé comú i no m'han deixat a prop de casa, després he hagut d'anar cap a casa amb un vent huracanat en contra, per tant, he arribat justet. I aprofito també per saludar i agrair a la gent de Catalunya Sí que ha fet això i també per saludar, ara comentaves la consellera Serrat des de Brussel·les, veig gent aquí del Lluçanès, des de Sitges, des del Banyà, des de Sant Cugat, dels Garrigues, de l'Ebre. Per tant, Catalunya Sí, però Catalunya Sí, tota representada, perquè veig que territorialment això està bastant ben distribuït. Per tant, també molt content de l'èxit de convocatòria. Certament, estem en una transició que no només és tecnològica, sinó sobretot és de canvi de paradigma, de canvi de mentalitat. Abans, l'Assumpta també ho esmentava i també un autor del qual jo vaig arribar a conèixer sense saber que ell ja el coneixia prèviament, com és el Toni Aceba, que és un d'aquests que també, per dir-ho manera, com un Jeremy Rifkin una mica més jove, potser 20 o 30 anys més jove, però que planteja que aquesta dècada hi haurà uns grans salts tecnològics que potser els que hem arribat amb aquests canvis des d'una mentalitat més ideològica, potser ens trobarem que la ideologia i la tecnologia acabaran convergint a finals d'aquest 2030, per aconseguir, a vegades alguns volent, una vegada potser sense voler, el fet aquest d'aconseguir un model econòmic i productiu que, si possible, sigui 100% democràtic, aquesta sigui la gran aspiració, 100% renovable energèticament o dins d'una paraigua gran 100% sostenible i, lògicament, preferentment de quilòmetre zero. Ara, amb tot el tema, per exemple, de la impressió 3D o la intel·ligència artificial i algunes de les potencialitats tecnològiques que comentava l'Assumpta pel tema de l'autoproducció / autoconsum, podem començar a aspirar a aquestes coses. I més amb un fet que també va vinculat, si em permeteu, enllaço una mica amb el que ha comentat el Joan Vila, amb el tema de l'endeutament. Potser ell parlem de l'endeutament potser més global, però al final també va una mica, jo crec, amb l'endeutament a nivell individual. Perquè si tu tens la capacitat de fer aquests canvis mentals, però després canvis amb el teu dia a dia, t'estàs alliberant d'estar vinculat a grans corporacions i a grans bancs. Per tant, com menys deutes tens, com menys coses deus a terceres persones, més lliure ets. I això crec que és una cosa que hem de tenir en compte. Perquè amb aquesta tercera o quarta revolució industrial, en funció dels autors, cadascú li diu d'una manera diferent, sí que hi haurà molts canvis, algunes de les coses que no ens pensem acabaran passant, algunes de les coses que ens pensem que tardaran 20 anys potser passaran en 5, i algunes de les coses que ens pensem que tindríem a la cantonada potser tardaran 10 o 15 anys. Però tots aquests canvis estan venint d'una manera brutal, gairebé com un tsunami. En aquest cas, espero que un tsunami definitiu, perquè l'altre que vam intentar aquí a Catalunya no ens en vam acabar de sortir, però espero que ben aviat hi hagi un tsunami democràtic. Doncs aquest tsunami de canvi de paradigma està fent que, mica en mica, hi hagi una mica més de sobirania política, que espero que cada cop més, però sobirania energètica per una banda i sobirania alimentària per l'altra. I jo crec que hem de sumar el conjunt de totes les sobiranies i això és el que hem d'aspirar. I clar, com a legislador, què et toca? Jo, com que vinc de l'activisme, vinc de fora, clar, només hauré estat 5 anys al Parlament, que efectes pràctics, entre 155 i si ara escollim un president, escollim un altre, morfens haurà estat 4, doncs, i en un Parlament, que s'ha de dir, s'ha de reconèixer que és un Parlament de fireta, doncs clar, fas lleis, intentes fer lleis molt avançades, que en aquell moment crec que va ser la llei més avançada del món, amb temes de model i de canvi de paradigma, però després et trobes que passin tots aquests anys, alguns per incompetència en el sentit de no tenir les competències i altres per incompetència, en aquest cas d'incompetents nostres, de no tenir la capacitat o la valentia de tirar-ho endavant, ens trobem que han passat tots aquests anys i tot el gruix de la llei de canvi climàtic, per exemple, no s'ha desenvolupat. Però ens passa amb això i ens passa amb moltíssimes altres coses. I com que veig aquí gent del territori, deixeu-me fer una puntualització. I abans parlava d'un model 100% democràtic i amb això et dono la paraula, Capi.
Sí. Hem d'arribar a fer una concertació de país per poder fer, per exemple, aquesta transició. Perquè si no ho fem així, tindrem una batalla campal en el qual els territoris es barallaran per la implantació d'energies renovables, perquè, primer de tot, hem de fer un model 100% renovable. Això vol dir tancar totes les centrals de cicle combinat i tancar, lògicament, totes les centrals nuclears i, lògicament, electrificar tota la mobilitat i tota la climatització del país. I una part, lògicament, en biomassa. Però això significa que necessitem, per molt que posem plaques solars a totes les teulades del país, necessitem posar moltíssims parcs eòlics més, agradi o no agradi, però també hem de posar moltíssimes plaques solars amb hortes solars més. Ara bé, però això és concertar-ho, per tant, amb el protagonisme i la participació i el protagonisme del territori. Perquè si no ho farem. Ja està. Ferran, és que em fots el debat en l'aire. És que era el meu objectiu, Capi, ja ho saps. Ja sé, a tu t'agrada molt. Saludant Pere Guerra, que ja ha fet una aportació. Pere Guerra és un representant dels herois dels primers parcs solars que van patir el canvi de regles a mig partit del Partit Popular i que el PSOE no ho arreglés. I també agrairem les teves aportacions o les teves preguntes, Pere. Has destacat moltes coses, Ferran. Un d'ells és una aparent contradicció. A mi em sembla que és bastant superable, que és aquest aparent conflicte entre sobiranies alimentàries i energètiques. I en Joan Vila té números bastant clars. En Pep Centelles, que també està entre els assistents, també té fets bastants números. Els enginyers teniu el bon gust normalment de respondre les preguntes amb números i ens agradaria conèixer la teva posició, Joan. No hi és? Joan. Sí, el tenia desactivat. Dic, abans de respondre la pregunta, deixa'm que se m'escaparia, deixa'm que aporti una idea perquè la gent la tingui clara. Hi ha una cosa que es diu la paradoxa de Jevons. Jevons era un físic anglès que l'any 1865 va veure que com més eficients eren les màquines de vapor, més consum de carbó hi havia. Per què? Doncs perquè la gent posava més màquines de vapor i les màquines treballaven més hores. I això ens ha anat passant amb la tecnologia, diríem, amb tota la història. És a dir, quan un cotxe, diríem, ha baixat el consum, o quan un avió ha baixat el consum, hi ha hagut molt més gent que ha anat amb avió i l'avió ha anat més lluny. Per tant, la tecnologia, si no la fem a l'objectiu de baixar emissions, no funciona. O sigui, la tecnologia ha d'estar obligatòriament amb aquest objectiu. Si no, la tecnologia fa la seva i, per tant, ens porta per mals camins. És una cosa com, la mateixa cosa com el que li passa a l'economia, que es diu business as usual. És a dir, l'economia com va ara, si continuem creixent com ara, no arribem mai a fer els deures. No hi arribem mai, perquè tu has fet un pas, però l'economia n'ha fet dos més. I, per tant, realment el que cal és frenar això. Bé, ara, anant a la teva pregunta concreta, no? Sí que tenim realment números fets. És a dir, nosaltres ens pensem que creiem que d'aquí al 2030 a les comarques de Girona i a les comarques de Tarragona hi hem de posar 1.500 megawatts eòlics i 3.000 megawatts fotovoltaics. Com els hi posem? No ho sé. Que ho hem de fer, diríem, com diu en Ferran, d'acord sincronitzat amb el territori? És evident. És a dir, com més siguem capaços de fer aquest camí de forma consensuada, millor anirem tots. Això és evident. Que hem de fer-ho de forma que participi el territori en les inversions? Evidentment sí. Evidentment sí. El que passa que, com ho fem? És a dir, on són els inversors locals? No sé si sabeu tots plegats que jo d'alguna manera tinc un projecte, diríem, d'autoconsum al costat de la fàbrica. Aquest model és el que m'agradaria que s'estenés a tot arreu. És a dir, que la gent s'impliqués amb la inversió i que la fes, diríem, de forma enganxada en el seu consum. A mi em sembla que és un model que té molt per recórrer.
però no sé com fer-ho, diríem, perquè aquest model corri, la veritat. És a dir, hem estat molts anys congelats, aquests 10 anys que hem tingut la llei, diríem, del 2009, i el que ens ha passat és que una vegada s'ha descongelat això, ens ha explotat com si fos una ampolla de cava, no? És a dir, ple de pressió i amb un munt de projectes que són purament especulatius, no? Jo espero que tot aquest problema d'aquests projectes especulatius, amb la subhasta del dia 26, doncs, d'alguna manera tindrem un fre important, i en vindran més de frens. Realment hem de treure això del projecte. Però convèncer a inversors locals que han de fer parcs en el seu territori, a mi em sembla que és una cosa important. Pep, la subhasta serà la nostra solució? Bueno, o les circulars de la CNMC? No, jo estic totalment amb en Joan. La solució és que ho fem. I que ho fem nosaltres, no? I que ho faci tothom que pugui, que vulgui, que s'organitzi i que evidentment, doncs, aquí hi haurà models en els que si va bé per uns també pot anar bé pel territori, no? Puc proposar una frase històrica? Tota l'economia energètica que no fem nosaltres serà feta contra nosaltres? Sí, hi ha un forat i aquest forat algú l'ocuparà. Per tant, si tu no l'ocupes, l'ocupa un altre. I això és molt clar. Llavors, què passa a les subhastes? Les subhastes de la setmana vinent es poden fer apostes de quin serà el preu de tancament. Probablement serà un preu per sota el preu mig del mercat elèctric, probablement inclús per sota del preu de tancament de l'any passat, que va ser de 34 euros al megawatt hora aproximadament, i tirarà els preus clarament avall. El que passa és que, de la manera que s'estan plantejant ara, caldria compensar les subhastes amb altres models també que segurament fossin sensibles a altres aspectes més enllà del cost de generació del megawatt hora, com per exemple la proximitat de consum, etc. Aleshores, dit això, és quan segurament podem donar una resposta una mica més acurada a aquesta polèmica per unes hores d'uns dies de preus disparats a les subhastes. Sí? Sí. I la teva resposta és? Perquè després li demanaré l'assumpte. Amb el tema del... Perdona, dius? S'ha generat una polèmica recentment. Sí. Et vaig veure responent amb la teva tesi a una entrevista a TV3 i em sembla que la resposta pot ser més acurada i s'entendrà més després del que acabes de dir, justament. Sí, és que aquest és És a dir, la transició energètica no només és el canvi de tecnologia, que abans dèiem que si era més o menys atractiu, etc., sinó que és un canvi de tot, també de terminologia i de manera de fer l'estadística, però també és un canvi de com es formen els preus. I, per tant, la gran diferència de les renovables respecte a les energies fòssils que estem en ple procés de substitució, només per donar una dada que moltes vegades s'oblida, és a dir, el 2030 es preveu que pràcticament el 80% de l'energia elèctrica sigui d'origen renovable en el conjunt de l'Estat. El 80%. Llavors, quina és la gran diferència des d'un punt de vista econòmic per respondre respecte a les fòssils, que és la tecnologia que substituïm? Que bàsicament les tecnologies renovables, des d'un punt de vista econòmic o financer, tot és un cost del primer dia, tot és un cost de capital, perquè tu has de posar, un cop estan els panells posats, el cost de generar, el cost variable, tendeix a ser baix. No diré zero, però tendint a zero. Clar, això és el model inversament invers de funcionament de les centrals que utilitzen combustibles com el gas, per exemple, que tenen un cost, òbviament, d'inversió, però després tenen un cost variable molt alt. I quan aquest combustible que necessiten per produir energia es disparen als mercats, el seu cost de produir l'energia també es dispara. I això fa que, per la lògica de funcionament del mercat, s'acabi traduint amb increment de preus en el mercat majorista. Llavors, aquest canvi de tecnologies de cost de capital com les renovables que treuen del mercat tecnologies que es basen en costos d'operació i manteniment fa necessària una reforma del mercat elèctric, una reforma de com es formen els preus.
I, per tant, d'ara al 2030 haurem d'assistir, com dèiem, no només a un canvi de tecnologies, no només a un canvi de terminologies, no només a un canvi d'agents fins i tot, sinó a un canvi estructural de com funciona el mercat elèctric. I aquesta és l'oportunitat perquè aquest canvi es faci, com abans s'ha dit, en competència i en possibilitat de participació dels consumidors i dels ciutadans. Jo crec que és la gran novetat que va de la mà de la transició energètica i sense la qual potser la transició energètica com a tal seria un mer artefacte tecnològic i que permetria segurament una certa visió lampedusiana i que, per tant, tot canviaria perquè no canviï res. Jo crec que aquí és on hi ha realment el punt clau en el que no només s'ha de demanar i s'ha de treballar per 100% renovables, com abans dèiem, sinó que, a més, això impliqui, possibiliti, permeti que un major nombre de persones, d'empreses, puguin participar no només dels costos, sinó també dels beneficis d'aquest model. I jo crec que aquestes, que són les grans directives que a nivell europeu s'estan implementant, en el moment en què es transposin en els ordenaments dels estats membres, s'hagi de vetllar perquè es compleixin amb aquest esperit que s'han fet. I, per tant, Assumpta, no sé si hi ets. És que ara tantes pantalles em perdo. Sí que hi soc, sí. Sí que hi ets. Sí. Assumpta, per tant, ens trobem que hi ha una legislació europea que gira al voltant del Clean Energy Package que col·lisionarà amb una legislació espanyola ancorada al voltant de la llei del 2013 que no tenia altra missió que salvar el dèficit de tarifa. El que passa és que les directives com a tal les haurem de transposar. Suposo que sobretot ens estem referint a la directiva del mercat interior de l'electricitat, que és on s'han d'anar introduint canvis substancials, on a veure, pels que abans, jo crec que, Joan, li has intentat demanar a en Pep que t'expliqués això de l'emmagatzematge, que no ha acabat de sortir, però el lío aquest que tenim amb l'electricitat que no es pot emmagatzemar, com sí que podem fer amb els combustibles fòssils. Aquesta manca d'emmagatzematge fa que portem 100 anys, gairebé 130, doncs jugant amb un sistema elèctric on l'oferta sempre ha d'igualar la demanda. La demanda hi és i l'oferta va fent en funció del que fa la demanda. I això determina uns preus també, uns preus que són unes regles del joc que van associades a l'oferta, no pas a la demanda. Amb aquests 130 anys han passat coses i, entre d'altres, les que han passat és que aquesta xarxa de distribució amb la que l'electricitat la posem dins, doncs, la podem anar digitalitzant. La digitalització no només és pels ordinadors, també és per la xarxa elèctrica. I més coses que han passat és que van apareixent tecnologies, sí, tornem a les tecnologies, que posen electricitat en el sistema des de la banda del ciutadà, des de la banda de la demanda. També són capaces de posar electricitat dins del sistema. O senzillament de no agafar-ne, de no consumir-ne. Per tant, la banda de la demanda aquesta, que no només estava anestesiada, sinó que la tecnologia no li permetia fer res, ara de cop i volta passa a estar capacitada. Altra cosa és que ho faci. Les capacitats les tindrà. Altra cosa és que li deixem desenvolupar aquestes capacitats. Clar, això és nou. I com que això és nou, el mercat ho haurà d'incorporar. I això no serà obvi d'incorporar-ho, perquè en un moment en què això estava clar que succeiria, gairebé per necessitat d'acomodar una oferta molt, molt variable, les renovables hi són quan fa sol, quan fa vent, l'aigua és més emmagatzemable, però també té els seus problemes, però la demanda era fixa, ara la demanda també fa coses, aquí tothom fa coses ara, en la qual tot això s'ha d'acomodar. Tots veiem molt clar que la demanda havia de jugar molt i, per tant, i aquí des de la Fundació Renovables, aquí el Fernando em donaria absolutament la raó, perquè crec que és una idea que ens ha implantat molt ell i és que té tota la raó, la demanda és la clau de tota la història. Només estem obsessionats amb l'oferta, que hem de fer moltes renovables, que hem de posar xarxes de distribució i transport. Perdoni, la demanda què? La demanda som nosaltres, és aquí on hem d'anar a jugar, no? I això que veiem molt clar que havia de passar, perquè qui havia d'introduir flexibilitat en aquest sistema d'oferta i demanda podia ser la demanda,
El que estem veient des que d'alguna manera ha esclatat els fons del Next Generation és que comencen a aparèixer, aprofitant els fons europeus, megagrans projectes per tot arreu. I aquests megagrans projectes no hi ha només de generació, sinó també d'emmagatzematge, sigui via hidrogen, sigui via altres tecnologies, que sigui fuels, que no sé què, la demanda torna a quedar bastant fora de joc. Sincerament, el ciutadà torna a quedar molt fora de joc. I si amb això li afegim aquest preu que comentava abans en Pep de les subhastes, que creu que quedarà al voltant dels 34 euros al megawatt hora, els projectes ciutadans difícilment sortiran. No sé qui pas hi invertirà en aquests números, no? Per tant, aquí hi ha d'haver molta reflexió i la cosa no només va de parlar de renovables, no va d'això, és dir, quin model construïm perquè realment el ciutadà hi sigui. I jo crec que, malauradament, tot això que ja estàvem organitzant i que les directives anaven en aquest camí, perquè hi van claríssimament, crec que han sigut 5 anys molt intensos de treball i al final s'ha aconseguit. És un bon paquet de directives, jo diria que el millor que hem tingut, que tot és millorable, però és molt bo. Pot quedar amb no res, perquè de fet ja gairebé ningú en parla, no? Si tots ens ofusquem cap a aquestes noves grans inversions que sembla que vindran. I de fet, Europa, quan ha decidit que en lloc de reduir el 40% de les emissions al 2030 hem de reduir un 55%, no sento enlloc que digui, bueno, comencem a transposar directives ja, perquè el 2021 és data límit de transposició. Al contrari, el que s'està dient és que les modificarem, però mentre no les modifiquem no estem implementant les anteriors. I tot això és quedar-se fora de joc, perquè és que això és tot el món, no és Europa. I ja no en parlem d'Àsia, no? I llavors dius, mentre aquí anem d'alguna manera, anem fent estratègies, documents, papers, això avança. I anem posant megagrans objectius, però ens allunyem d'allò que havíem enfilat, no? I per tant jo crec que és molt i molt preocupant, perquè tota aquesta gestió que havia de poder fer la demanda, perquè la tecnologia la capacita per fer-ho, pot quedar amb no res si el ciutadà no és conscient del que pot fer, no? Per tant, digues. I per tant, el Parlament espanyol està construint una llei de canvi climàtic que naixerà absolutament obsoleta. Home, tu ja saps que els reglaments són la clau del tema, no? Sí. Per tant, dependrà dels reglaments que hi hagi darrere d'aquesta llei. La llei al final acaba posant un marc, però és cert que tant la llei com el Pla Nacional Integral d'Energia i Clima marca uns objectius bastant poc ambiciosos, si els comparem amb aquest 55% que marca Europa. La llei parla d'un 20% i el PNIC parla d'un 23%. Per tant, és bastant lluny d'on hem d'anar. La veritat és que també sortim d'un mal lloc. Però hi ha un altre tema que volia comentar de Filomena. Deixa'm que expliqui això, també, que és important. I se n'ha parlat molt poc. Els preus de l'electricitat no només han sigut alts per l'efecte de pocs cicles combinats que han entrat amb un preu molt alt perquè el gas que ells han utilitzat ha sigut molt car. Hi ha hagut un altre factor que és el CO2. El CO2 també era molt car. El CO2 estava al voltant de 33-34 euros a la tonelada. Això convertit en un cicle combinat de gas i el factor d'emissió que té, es converteix en que cada megawatt hora que posaran al sistema li costarà 13 euros de més, aproximadament, per aquest CO2 que ha de comprar. Bé, aquests 13 euros de més aproximadament per cada megawatt hora que posaran al sistema, no només el posarà perquè a ell li costa i ens el repercutirà a nosaltres com a ciutadans, sinó que el repercutirà a totes les tecnologies que hagin entrat en aquell moment. Perquè, per tant, aquí tenim una gran quantitat d'energia nuclear i d'energia gran hidroelèctrica que es veuran beneficiades d'aquests 13 euros per cada megawatt hora que haurem de pagar els ciutadans i que en realitat no els haurà costat ni 5 amb elles, perquè elles no entren dins el comerç de drets d'emissions. Per tant, aquí hi ha una transferència brutal de diners del ciutadà cap a grans companyies elèctriques que, a més són les propietàries de les plantes de carbó i de gas. És a dir, és una transferència del ciutadà cap a empreses contaminants d'un sistema que teòricament és bo, el sistema de comerç d'emissions. Per tant, aquest és un tema que no sembla que ningú en parli, però que això per mi està molt lluny del que s'hauria de ser una transició justa, perquè és una transferència de rentes claríssimes. I aquest és un debat que no ha sortit. Els coneguts beneficis caiguts del cel. No, més enllà, perquè ara, a més hi afegim els del CO2.
O sigui, és un nou benefici. Sí, perquè ens els entenguem. hem- A part de l'anterior, n'hi ha un de nou, no? Els hi hem incrementat el benefici. Amb 13 euros al megawatt hora, suma els megawatts hora nuclears i hidroelèctrics que hi havia en aquests dies i mira el número que han guanyat, no? Que hem transferit del ciutadà cap a les empreses, quan teòricament el comerç d'emissions és perquè les empreses contaminants paguin elles, no pas nosaltres, no? Doncs el mecanisme és pervers i aquests són temes que malauradament és difícil veure'ls en els debats i fins i tot en els tècnics. Per tant, jo crec que són coses que les hem d'anar posant damunt de la taula, perquè si no, el de la transició justa, com altres coses, serà un eslògan més que veurem per aquí al davant. Assumpta, deixa'm que t'aporti una cosa. No serà tan així, perquè aquests cicles, a mesura que siguin més cars, també entraran menys en el sistema. Per tant, tindran moltes menys hores, el qual vol dir que les tecnologies tant nuclear com hidràulica tindran menys hores amb beneficis baixats del cel. És a dir, cada vegada, com més vagi pujant el CO2, cada vegada hi haurà menys hores de cicles combinats i, per tant, tot això s'irà reduint. Deixa'm explicar una cosa. El perill, Joan, és si quan fou mort el combregaren. No, perquè això ja està passant ara. Sí, però mentrestant anem escalfant el planeta. No, això ja està passant ara. És evident que anem massa a poc, no? Continuem amb això de la gestió de la demanda, que és molt important. No només ho necessiten les renovables. Jo li recordo sempre a en Pep que tenim un model aquí al costat, que és el model francès, que és el 80 i pico % nuclear i que ells fa molts anys que han hagut de fer aquesta gestió de la demanda. És a dir, que quan el sistema té accés de nuclear, doncs la demanda té ofertes, té senyals, té ajudes per consumir més. I al revés, quan el sistema no dona l'abast perquè és hivern, perquè fa molt de fred i perquè hi ha molta gent connectada, doncs el sistema el que fa és penalitzar via preus el consum i intentar, amb acords amb els clients, que es desenganxin del seu consum. Jo he arribat a veure una jeep de tap a Mantet, que deu tenir una potència de 10 quilowatts, tenir tarifa interrompible a l'hivern. És increïble, això. És a dir, però sí que és important que per fer aquesta bona gestió de la demanda hi hagi senyals de mercat. És a dir, el mercat ha de saber que quan hi ha molta energia renovable, el preu serà molt baix, per sota de 30 euros al megawatt hora, i al revés, quan no n'hi ha, el preu ha de ser alt. Perquè si no és així, no hi haurà inversions. No hi haurà inversions en emmagatzematge, bé sigui en bateria o bé sigui en turbina bomba. És a dir, hem de donar senyals perquè aquestes inversions es puguin fer. Si no, això no funciona. Llavors, Joan, una pregunta. Una pregunta per tu i per en Pep. I escombrant cap a casa perquè aquesta és una de les propostes que porta Catalunya sí en la seva proposta. La demanda necessita senyals de preu. La pregunta és: la compra pública agrupada i orientada a fonts verdes i fonts de proximitat podria tenir un pes en aquest esquema? Jo crec que sí. És a dir, ara en Pep li explicava que, de fet, amb aquesta compra, al revés, amb aquesta flexibilitat, diríem, de la demanda, nosaltres estem engegant un projecte per desconnectar 1 megawatt de la fàbrica instantàniament, és a dir, la clau la tindrà Red Elèctrica. Com? No tossia, perdó. Doncs estem engegant un projecte per poder desconnectar 1 megawatt, que Red Elèctrica, quan li faci falta, desconnecti 1 megawatt, però això no ho fem sols, això ho fem coordinats amb més gent. És a dir, intentarem agrupar, diríem, consum fins a arribar a una xifra que sigui acceptable per Red Elèctrica, que pot ser 10 megawatts, per poder fer això. Per tant, sí que és bàsic, tant sigui en l'emmagatzemament com amb la gestió de la demanda, agrupar usuaris. Això ja fa, per exemple, en Franco Mino explica que Sonnen, a Alemanya, té un projecte per agrupar 100 megawatts en bateries.
carai, això no és una cosa petita, és a dir, comença a ser una cosa important. És a dir, que el sistema pugui agafar de cada client 2 quilowatts i arribar a sumar 100 megawatts en el sistema, això és una cosa, diríem, que té molta potència. I en Pep Sala segurament... Pep, micro. Pep, no et sentim. Sí, perdoneu, és que estava ara buscant. Estava justament a fil del que deia en Joan. I per què és important això? Doncs perquè al final estem parlant del cost energètic, del que ens costa a les famílies o a les empreses i, per tant, directament relacionat amb la competitivitat i amb la renda disponible de les famílies. Perquè quan pensem en cost energètic, moltes vegades ho associem només al que paguem de la factura. I, per tant, el nostre cost és el que paguem. I, per tant, dintre el que paguem, què paguem? Doncs paguem la potència, que ja sabem que intentarem ajustar-la, l'energia, que intentarem també estalviar-ne, però aquesta és només una part de l'equació. És a dir, el nostre cost energètic és el que paguem menys el que ingressem. I què podem ingressar? Doncs ingressarem per poder donar serveis al sistema elèctric, sigui el distribuïdor o sigui red elèctrica. Amb quins recursos? Doncs amb els recursos amb els que haguem invertit individual o col·lectivament. Com quins? Com vehicles elèctrics, com bateries, com panells solars. Per tant, la gran possibilitat de tenir un preu d'energia competitiu tant pels consumidors domèstics residencials, per les famílies com per la indústria, és entendre que, a part d'haver d'optimitzar allò que paguem, la factura, amb tota la seva complexitat, hi ha un altre aspecte que en aquest cas l'hem de fer tan gran com sigui possible, que és allò que ingressem. I al final és un model que en altres àmbits de l'economia passa. És a dir, jo tinc, quan passava, doncs tinc un actiu, tinc un apartament, quan no hi soc el poso a llogar. I quan jo no en faig ús, algú en fa un ús i trec una renta que m'ajuda a pagar aquell actiu. Doncs el mateix en el sector elèctric. I per això és tan important, també és realment és tan rellevant, que aquesta possibilitat que l'Assumpta comentava, aquesta capacitat es pugui portar a la pràctica. I es pugui portar a la pràctica des d'un punt de vista normatiu i regulatori, òbviament, però després que també vulguem fer-ho. I, per tant, això serà important, segurament, models en els que, com ara deia el Joan, en el cas de les bateries de Sonnen, és a dir, jo sol, com a casa meu, podria fer-hi poc, però si ens ajuntem, si agreguem, doncs apareixeran noves figures que ens permetran poder, de manera col·lectiva, participar en aquests mercats. I aquesta participació col·lectiva també podrà tenir la dimensió de finançament, també podrà tenir la dimensió de tecnologia, podrà tenir la dimensió del que sigui. I aquestes opcions que se'ns obren són les que realment no estan garantides, perquè per fer la transició energètica a l'Estat, en el conjunt de l'Estat, no és necessari això. És desitjable, però no és necessari. I això enllaçaria una mica amb la reflexió que feia en Ferran al principi, de que si Catalunya decideix no fer la transició energètica, en el context de l'Estat, entre cometes, no passa res, perquè ja altres faran la feina per nosaltres. El que passa és que llavors l'energia renovable l'haurem de portar, perquè no pot anar a cabassos, amb xarxes, i la participació activa del consumidor, del ciutadà, de l'empresa, doncs estarà molt per sota del seu potencial. Per tant, el repte és entendre que és un camí que s'ha de transitar, que podem decidir no fer-ho, perquè ja ho faran altres per nosaltres, però quin és el cost de no fer-ho? És un cost altíssim com a societat. I, per tant, això ens lliga amb l'ocupació de territori, això ens lliga amb els consumidors actius, això ens lliga amb models de participació col·lectius, això ens lliga amb tot un ventall d'oportunitats que jo no diria que són el futur, és que són el present. És a dir, ara, en aquests moments, quan acabem aquesta trobada, ja es podria començar a pensar i sobretot fer. I aquest, per mi, és un missatge molt important pels qui no estan en el seu dia a dia en el sector energètic, d'entendre que no s'està parlant del que es podrà fer el 2030, estem parlant del que hem de fer avui. I, per tant, que això ens genera unes contradiccions? Clar que ens genera unes contradiccions, però què no genera contradiccions? Doncs el que hem de fer és intentar assumir també la responsabilitat que tenim com a persones, com a país, com a institucions, per intentar que això que ens ve
intentar gestionar-ho de la millor manera possible, però no podem mirar a un altre lloc, no podem mirar cap a una altra banda, perquè és el debat que tenim sobre la taula, no? Hola? Sí, tot just ja fa una hora que hem començat. Em sembla que queda fixat l'immens canvi de l'escenari i convé fer aquella pregunta de les escoles de negoci de finals del segle passat. Com es transformen amenaces en oportunitats? Ferran Civit, sisplau. La transició energètica és un repte de país. Sé que poso preguntes que et permeten estendre massa, però les 3 o les 4 bales de plata que poder ja s'han començat a esmentar, sisplau. Molt bé. Jo després de veure també els comentaris que hi ha al xat, que és un debat tan o més interessant que el que estem tenint aquí ara. I que ara, amb l'ajuda de la Rita Marzó i en Ferran Buch, intentarem fer una mica de feina de síntesi i intentarem repartir també preguntes i respostes. Doncs, molts ànims al Roger i a la Rita, perquè de feina n'hi ha, perquè aquí hi ha, ara veig el Pep Centelles, el Pere Guerra, la Ramat, que tots els coneixen, molts altres que no es coneixem en persona, però s'estan fent comentaris molt interessants que jo crec que generaria per fer un debat que durés tot el cap de setmana i costaria aterrar-ho. Però intentaré aterrar una mica això. Jo ara parlaré, com que d'experts d'energia, jo en aquest cas puc fer veure que en sé més del que semblo. Perquè aquí jo quan veig l'assumpte, el Joan i el Pep Sales, vull dir, ja sabeu que jo no tinc creences religioses, doncs per mi són la meva santíssima trinitat i el que diguin ells va a missa perquè tenen uns coneixements brutals d'aquest tema. I també veig aquí el Pep Centelles, que també està rient, però que també és un altre apòstol de l'energia molt bo, que veig que té la mà alçada, i que fa uns informes que també s'han de llegir, si us arriben, que són molt bons. Jo ho faria una mica en genèric, tot plegat. Quan parlem de canvi de paradigma és que al final has de tenir dins la comptabilitat del que fas, tant dels productes com en aquest cas de l'energia, i ho faré més ampli, perquè l'energia ja en dominen molt més ells, s'ha de posar la doble comptabilitat. O sigui, aquí al final només s'ho computa allò famós del Déu i l'Haver, del que no ha costat tant, el venc amb això, però hem de posar no la doble comptabilitat en el sentit de el que pago en negre o el que faig de suborn com feia el PP, sinó el fet aquest de la doble comptabilitat del que costa en xifres comptants i sonants i de l'impacte social i ambiental que té. Per tant, és una doble comptabilitat que s'ha de posar, no? I abans, quan parlem d'economia del bé comú, hem d'apostar per un model econòmic en el qual, jo no sé si és el creixement o posem-li com nom el que sigui, però hem d'apostar per una economia en el qual no hi hagi externalitats ambientals negatives ni externalitats socials negatives. Què vol dir? Que si per fer cert producte que nosaltres disfrutarem i que ens costa un preu, m'invento, de 5 euros, però que després ha generat uns impactes per les matèries primes que s'han tret d'un tercer país en el qual ha contaminat rius, s'han deforestat coses, doncs tot això s'hauria de posar el preu. Clar, a l'hora de traduir-ho en el dia a dia, anant més enllà de l'energia, però també seria posar-ho també a l'energia, perquè ara tot el model de subhastes, el tema de l'impost del CO2, els diferents impostos que es puguin generar. Jo, si em permeteu, sintetitzaria amb un impost que m'estic inventant ara mateix, que seria un IVA. Però vosaltres dieu un IVA, en aquest cas, l'impost, famós impost que des de l'Estat espanyol va entrar a la Unió Europea, doncs l'impost de valor afegit, que és un impost amb diferents variables de taxació, però que és un impost més o menys relativament homogeni i comú a la Unió Europea. Però en aquest cas jo no faria un impost, sinó que es diria impacte de valor afegit. O sigui, que si el paper que fa el Joan Vila, escolta'm, té unes externalitats ambientals mínimes, aquest paper s'ha de vendre molt més barat que un altre paper que té unes externalitats ambientals negatives. Per tant, que quan el consumidor vagi a comprar pagui realment pel preu real. Pel preu real. Jo crec que això fins i tot el més capitalista del món ho ha d'entendre, això. O sigui, el més liberal que defensi el mercat més obert, fins i tot això ho ha d'entendre. O sigui, pagar el preu just de les coses. Aquí estem parlant de comerç just, doncs s'ha d'aplicar el comerç just a tot, a l'energia
i a qualsevol tipus de producte. I de la mateixa manera, quan tu vas a comprar una rentadora, que és de les poques coses que s'han fet a nivell d'electrodomèstics i altres productes de la Unió Europea, que tu tens vermell, taronja, verd, en funció d'això saps els consums d'energia i tu tens una guia per comprar. Doncs, que tu tinguessis una etiqueta, que tu diguessis, doncs mira, això té menys impacte, això en té més, això en té menys, val, doncs en funció d'això esculls, però que alhora, si tu estàs al tram verd, pagues un IVA hiperreduït, un 4%, perquè ens entenguem. O si tu fas les coses malament, d'un 21%. Ostres, doncs això, deixem en aquest model, mentre hi hagi un model capitalista, es manté un model i les empreses on han de competir no pel preu més barat, sinó simplement per fer millor les coses, aprofitar millor els recursos, per tant, s'aprofita tot del principi i final de la cadena, no generen externalitats ni residus, i aleshores, lògicament, l'aigua, l'energia i tot plegat es fa d'una manera molt més eficient. I us imagineu una economia on realment hi hagués un IVA que fos un impacte de valor afegit? Que la gent pagués pel que realment costa. Entre el paper del Joan i el paper d'una multinacional que està esgotant aqüífers, que funciona amb energia no renovable, vosaltres quin preferiríeu pagar si sabéssiu la informació? Doncs el del Joan. Ja hem fet propaganda, Joan? Sí, ja ho he vist. Sí, i és l'SPP, però ara m'has fumut amb un problema perquè... La meva voluntat sempre ha fet amb problemes. Jo volia, sí, i no perquè t'ho agraeixo, perquè jo volia que un empresari ens parlés del repte de la transició energètica, com convertir l'amenaça en una oportunitat, com es pot fer negoci amb la nova economia verda, però li has posat els dits a la boca amb en Joan parlant d'impostos i molta atenció perquè ara veureu un empresari parlant d'impostos. És que a més ho deia també el Pere Guerra, vull dir que ho comentava aquí pel xat i també n'hem parlat moltes vegades, però al final és que la gent hem de pagar els impostos reals i això seria un impost real. No tindria res obligatori, sinó per posar al mercat real, tal com són els productes, amb l'impacte que tenen. I això, Joan, la Rita Marzó segur que m'ho compri, la Rita Marzó. Joan, impostos. Micro. Sí, això dels impostos. Per mi la revolució energètica és fiscal. I per què és fiscal? Doncs és evident perquè tots tenim clar aquí que hem de penalitzar el CO2, no? Però és que no hem de penalitzar només el CO2, sinó que hem de penalitzar totes les matèries primeres. L'aigua, el ferro, el ciment, el coure, la fusta, totes les matèries primeres. I què hem de despenalitzar? El que el CAP és capaç de desenvolupar, justament el valor afegit. Per això no m'agrada, diríem, la paraula que has dit ara, d'associar el valor afegit. És a dir, el valor afegit, per exemple, de la música, per què ha d'estar pagant un IVA? No té cap sentit, això. Per què l'esport? Per què la pintura? Per què, diríem, tot el que és, diríem, que no té impacte en el món ha d'estar pagant impostos i, en canvi, tot el que són recursos d'extracció doncs no paguen impostos o els tenen molt baixos. La verdadera revolució és traslladar tots els impostos des del valor afegit fins a les matèries primeres. Això no és fàcil, però això es pot fer amb el temps. Ara que ja hi tenim, diríem, enganxat el CO2, que això anirà pujant, és a dir, us vull recordar que hi ha, diríem, Suècia, que està a 126 euros la tonelada de CO2 i Suïssa em penso que està al voltant de 100. Ja que el món ha engegat aquesta via, això ho hem d'estendre a la resta de matèries primeres i anar abaixant l'IVA, diríem, a tot el que són activitats que són mentals, que són les que l'home és capaç de desenvolupar, les que són creatives. Estic completament d'acord amb en Ferran que s'han de fer més coses, però no cal que siguin, diríem, a través dels impostos. Per exemple, això que diu ell de les etiquetes dels productes, etiquetar tots els productes amb les etiquetes que tots estem acostumats a veure, A, B, C i D, amb colors, doncs això és una cosa que la podem aplicar, evidentment, a tots. Però d'aquestes coses que en diguem conductuals, n'hi ha una pila, n'hi ha moltes, i les hem d'anar desenvolupant. És a dir, segurament l'economia catalana pot resoldre més coses de forma treballant aquestes coses, reglaments conductuals, que no pas, diríem, fent les inversions i fent, que també, ho hem de fer tot, però allà on segurament podem tenir un salt més gran o més fàcil és amb la conducta. Però aquesta revolució, diríem, fiscal, de passar de l'IVA a penalitzar les matèries primeres, a mi em sembla que és la clau de tot. La clau de tot, és la clau
d'una nova economia i d'una economia, diríem, que ens torna a portar allà on érem als anys 70. Una economia que no consumia tantes matèries primeres com consumim ara. Perdoneu, però és que ja passa de l'hora i volia donar-li l'última paraula a l'Assumpta Ferran, fent-li una pregunta molt holística, però com ho fa l'administració per rebre tots aquests inputs i convertir-ho en polítiques públiques? I també et repetiria la pregunta, que em sembla que ha quedat bastant ben contestada, tant per en Pep com per en Joan, però em sembla que ens agradarà conèixer la teva opinió. La demanda necessita senyals de preu, la compra pública agrupada i orientada a fonts verdes i properes seria una eina potent per a l'administració catalana, posem pel cas? A veure, jo crec que un dels problemes que té l'administració és que treballa massa a reacció i molt poc proactivament. I això jo no és el que li demano al meu govern. El treball proactiu fa que anem cap endavant. El treball reactiu fa que tot ho fem a l'últim moment, amb les conseqüències que tenen les coses fetes a l'últim moment, que tendeixen molt poc a dir-se que són democràtiques, les coses fetes a l'últim moment i ràpid i corrent. Per tant, d'entrada li demanaria que sigui reactiva. I ser reactiva vol dir estar contínuament alerta a les condicions de contorn que s'estan produint a tot el món, no només al teu nínxol del teu costat. I veient el que passa a tot el món, tu ja t'has d'anar preparant. Jo insisteixo, fa 10 anys, quan va sortir aquesta paraula de l'economia verda, es començaven a veure molts moviments pel món. I vam ser absolutament, no ja no només reactius, sinó frenadors. Frenar tot el que podia ser un canvi, sigui per por, sigui per comoditat, sigui pel que vulguis. Per tant, el primer que li demanaria és ment oberta, ulls oberts al que passa pel món i ser propositius, no reactius. L'altre, no em facis dir una mesura concreta. Jo t'ho plantejaria que l'administració ha de tenir en compte que ha de desenvolupar polítiques públiques en coses que no han sigut polítiques públiques. Per exemple, que el ciutadà respiri aire net és una política pública? Ho és ara. Fa 10 anys no ho era. És a dir, hem hagut d'aconseguir que l'administració entengui la necessitat que hi hagi una política pública de respirar aire net. Aquesta política pública porta associada un munt de conseqüències brutals, si som capaços de veure-les. Fixeu-vos, quan es produeix el Dieselgate, l'any 2015, on SEAT té una implicació important per al volum de cotxes que es veu afectats, el primer que fem és córrer a ajudar-la, té el seu sentit, és una empresa d'aquí, treballa molta gent, però la correm a ajudar en sentit contrari, que la innovació sigui fer més SUVs, més vehicles grossos, els que van en el sentit contrari de la tendència que ja es veu a venir, que no és fer cotxes de més emissions, sinó de menys, i no és una tendència, és que és una directiva europea de l'any 2009, és a dir, que potser l'hauríem d'haver conegut, aquesta directiva. Això és una política absolutament equivocada, i és equivocada perquè no vam entendre la base, el dret a respirar aire net. Si aquesta política l'haguéssim tingut implantada i clara, no només de cara a la galeria, això no ho haguéssim fet. Li haguéssim demanat a SEAT en fila cap al vehicle elèctric i no cap a coses rares amb gas natural ni SUVs. No ho vam fer perquè no la teníem, aquesta política. Ara n'hem de posar una altra damunt de la taula de política pública, que jo li dic el nom de democratitzar l'energia, és a dir, ajudar el ciutadà a que entengui i el capaciti a què vol dir tot això de la democratització de l'energia. I el primer que haurem de fer per ajudar el ciutadà és que entengui que, o si ell no s'apropia d'un seguit de tecnologies, no ho podrà fer. En lloc de criminalitzar aquestes tecnologies, al revés, li hem de dir apropia-te-les perquè puguem realment tirar endavant aquesta democratització de l'energia. Per tant, el que li demanaria a l'administració més que una cosa concreta és que entengui aquests grans reptes, que són polítiques públiques que hem d'incorporar en el sistema. Respirar aire net, democratitzar l'energia, la del canvi climàtic sembla que ja l'hem entès, però també, és a dir, són polítiques que, quan les entenem, el recorregut que poden arribar a tenir és quan veiem que aquella frase de que el medi ambient és un fre a l'economia, quin gran error aquesta concepció, perquè ens ha fet que realment ens hàgim frenat nosaltres mateixos.
Per tant, el primer que li demanaria és que tingui en compte tots aquests temes i que comenci a fer sinergies de polítiques. És a dir, que quan l'energia està en una conselleria i el canvi climàtic n'està en una altra, és que no estem entenent absolutament res de res. Amb en Ferran heu comentat que vam treballar molt la llei de canvi climàtic, però gairebé per casualitat, perquè ens coneixíem amb el Ferran i perquè els dos som d'un poble de 3.000 habitants, que també és molta casualitat de coincidir amb això, no? Però si no, la relació hagués sigut gairebé zero. Per què? Perquè les coses de canvi climàtic es parlaven a la comissió parlamentària de canvi climàtic, en la qual la gent que estàvem a la Conselleria d'Energia no hi posàvem els peus per res. Al revés, les coses que es parlaven del Pacte Nacional de Transició Energètica es parlaven a la Comissió d'Indústria. No hi havia ningú dels de la banda de clima. Per això, al final, va acabar sortint una llei de canvi climàtic que a la part d'energia, i el Ferran que el tinc aquí, jo crec que la vam fer amb un pim-pam mano a mano entre els dos i la vam col·locar, perquè la llei que va entrar al Parlament no tenia res d'energia, 4 tòpics, però res que pogués desenvolupar-se. Per això després hi va haver molta gent que es va queixar del que havia entrat, no tenia res a veure amb el que havia sortit. Ja, perquè no volíeu introduir l'energia. Fins al punt, fixeu-vos, i ara és un d'aquests temes que, tot i que jo vaig demanar en el seu moment que es fes una llei de transició energètica, quan es va acabar aprovant la llei de canvi climàtic, no és necessari fer cap llei de transició energètica. Ja tenim la de canvi climàtic. Fem reglaments que despleguin coses de la llei, no entrar en un altre procés de llei, perquè quan ho havíem d'haver fet, doncs no s'hi va voler posar el nom. Doncs ara ja ho sabeu que estem embolicats amb un altre projecte de llei de transició energètica. Dius, ostres, voleu dir que és aquest el camí o el camí és desplegar amb reglaments, amb ordres, la llei de canvi climàtic que ja tenim? No sé, jo us ho poso damunt de la taula. Ja saps, Assumpta, que els que estem en l'àmbit legislador sempre temem l'esperit, el fantasma. Jo l'he vist als passadissos dels ministeris del conde de Romanones i la seva famosa frase: hagan ustedes las leyes mientras yo hago los reglamentos. I posats a fer cites, doncs acabes de desvetllar que en l'àmbit pràctic la frase d'Otto von Bismarck que el públic en general és bo que no conegui la fabricació de 2 productes, un és les salsitxes, l'altre és les lleis, perquè totes tenen la seva part lletja, poc estètica, a vegades pudent i tot. Entenc que, i si és possible amb un sí o un no, però entenc que caldria alguna mena de comissariat energètic interdepartamental amb autoritat real amb les administracions públiques? La paraula és l'autoritat real. Perquè si no, de comissions interdepartamentals n'hi ha de tots els colors i de tots els gustos i ningú s'ho fa seu. Mira, a mi si em dius que realment crec que convé és que conflueixin sota el màxim responsable tots aquells que d'alguna manera hi interferiran. I et donaré un altre exemple. Quan em tocava desenvolupar les polítiques de qualitat de l'aire, a la mateixa taula tots els dilluns hi tenia la gent de transport, la gent de carreteres. Allò era com una matança, ja us ho dic ara. Les discussions eren tremendes, perquè uns eren els contaminadors i els altres eren els que havien de descontaminar. Això, a l'any 2011, i el 12 i el 13, us ho diria, i gairebé fins al 14, jo crec que el conseller no va entendre la gran oportunitat d'ajuntar les dues coses. I el 2014, després de 4 anys, va entendre que el relat no era que ens baralléssim, el relat era que treballéssim conjuntament i busquéssim la solució plegats. Quan aquest relat no hi és quan veus que amb 15 dies de diferència els preus del transport públic pugen exponencialment i els preus de les autopistes baixen. Això va passar amb 15 dies de diferència. Això passa avui i segur que fan dimitir algú. En aquell moment ningú es va estranyar. Això era l'any 2013, que era l'any aquell tan fort de pujada del transport públic. Doncs pocs mesos després baixaven els peatges de la Generalitat. I baixaven perquè hi havia poca demanda i s'havien d'equilibrar els costos. Això avui seria impensable, fer aquestes dues coses alhora. En aquells moments no ho era, aquest relat no estava damunt de la taula. Per tant, per mi és molt important que seguin junts
tots aquells que entre ells friccionaran, perquè al final a damunt hi ha un que haurà de posar ordre i haurà de treure una solució concreta, perquè si no la culpa d'un, la culpa de l'altre, al final res, no? Per tant, energia, clima, atmosfera, transport, habitatge, hi ha una feinada brutal amb l'habitatge. Per mi tot això hauria d'anar junt i també el tema de territori, perquè les renovables ocuparan territori i aquí també necessitarem trobar-nos-hi. Per tant, el PAC és aquest. Sí, només molt breument, enllaçant amb la meva primera intervenció. Ens equivocarem si pensem que és a dir, que podem decidir el model. El model és el que és i el que podem decidir és si ens hi posem o no. I el model ens modelarà, valgui la redundància, l'estructura socioeconòmica. I, per tant, si alguna política té rellevància, això suposo que ho diu tothom del seu àmbit, no? Però una mica jo diria que indiscutiblement és energia, transició ecològica energètica i probablement hauria de tenir dependència directa de presidència, de màxim nivell. Bé, passada l'hora, ara ve la part que volem que sigui també molt àgil. Primer en Roger Buch us explicarà ja ha començat a compartir i ara us explicarà una manera de contribuir a les conclusions d'aquest debat. Hola, és molt senzill. Es tracta d'entrar en aquesta adreça, tant pel telèfon o com el mateix ordinador minimitzant pantalla, i entrar en aquest aplicatiu que es diu menti.com i posar-hi aquest codi. Aquest codi també l'he compartit en el xat, el 8749101. Simplement us demanarà 3 conceptes. Per tant, intentem, els que estem aquí, ja que segurament no podrem parlar tots, posar 3 conceptes que ens hagi donat a pensar o que ens hagin fet reflexionar durant aquesta estona que tenim. Cada concepte pot ser d'una paraula o 2, potser màxim 3 paraules. Si no hi feu faltes, els escriviu bé, veureu que aquells conceptes més repetits els veurem després més grans. Per tant, menti.com, amb el mòbil o amb l'ordinador, amb el codi 8749101. Simplement posar aquests 3 conceptes. Genial. I ara l'altra part difícil, gairebé impossible, i si no fos per la seva capacitat de síntesi periodística i de dirigir debats, no li podríem encomanar a ningú més, sinó a la Rita Marzoa, que és qui ha anat seguint de prop les vostres intervencions en el xat i us proposarà... Tota aquesta pilota me la fas perquè veus que això no pot ser, no? Això que demanes? Em fas la pilota per això. Vale. És literalment així. Fes el que puguis, Rita, resumeix o treu paraules i, sisplau... No penso resumir, perquè no es pot resumir. El primer que faré és agrair als que encara hi sou, perquè fa 1 hora i mitja que som aquí, s'han dit coses interessantíssimes, potentíssimes, i molta gent ha hagut de marxar, alguna de la gent que estava connectada per l'hora que és, però també han agraït, i ho veureu al xat, la trobada d'avui. Hi ha una persona que fa gairebé 45 minuts que té la mà aixecada, que és el Pep Centelles, a qui també passaré la paraula, perquè no sé si és que la té aixecada perquè s'ha confós o perquè realment vol intervenir i vol fer alguna pregunta. Segur que el Pep pot i vol intervenir. Abans de donar-li la paraula, també dir que s'han dit moltes coses en aquest xat, que després, si voleu, repassaré molt ràpidament, però que també hi ha 2 persones, l'Alba Gordó i la Míriam, que des de Sant Cugat i des de Viladecans estaven parlant d'un tema molt concret que és de gestió municipal i que potser també seria interessant que compartissin amb tots nosaltres, ens expliquessin quin és el dubte, si us sembla bé, perquè ara és un atracament això, i poguéssim també opinar als experts que hi hem participat. Demanaria al Pep, a l'Alba i a la Míriam, si en tenen ganes, que en 1 minut i mig o 2 com a màxim exposin el que han exposat a través del xat. Si hi ha algú que tingui ganes de fer alguna pregunta, que apreti la maneta de l'aplicació, i si no hi ha ningú que aixequi la maneta, jo faré una lectura ràpida de tot el que heu comentat pel xat per compartir-ho amb la gent que no ho hagi pogut veure i, en tot cas, entre el Capi i l'Enric suposo que faran la cloenda d'aquest acte perquè no crec que allargar coses així més enllà de l'hora 45, 2 hores, sigui sa un divendres al vespre. Pep Centelles. A veure, gràcies. Molt ràpidament. Soc un deixeble del
del Pep Sales, del Joan Vila, de l'Assumpta Ferran i del Ferran Civit. Una petita aportació o comentaris crítics, molt breus, només de titular. Joan Vila, criticar la Xina ja no serveix de res perquè ara parlaré una mica per la gent. D'aquests 44 que som, o 40 que som, deu haver-hi la meitat que són molt experts en energia i l'altra meitat que són polítics més generalistes. Si comptéssim el CO2, l'energia embotida que importem de la Xina, aquí contaminaríem 10 vegades més. Quedeu-vos amb el concepte, els que tingueu curiositat, energia embotida o energia incorporada o energia grisa o energia embeguda. El Pep Sales, Capi, el problema d'emmagatzematge, més que d'emmagatzematge, el Pep Sales, si hi hagués moment, ens ho explicaria molt bé. El problema de veritat de la transició és la transició de potència. El Pep Sales ho explica de conya. Ferran Civit, per ser molt provocatiu i de cara a tots vosaltres, i només per posar el títol per un futur debat, si s'hagués de triar entre la sobirania alimentària i la sobirania energètica, hi ha molts arguments per posar al davant la sobirania energètica. Ja sé que no us agradarà, però justament per provocar us ho poso i escriuré sobre això ben aviat. Assumpta Ferran, el que has dit molt bé de l'administració pública i de les lleis i els reglaments. Gràcies. Deixa-la acabar, Ferran. Va, vinga, 30 segons per al·lusions. Jo simplement deia que hem d'apostar per totes les sobiranies, no dic de contraposar-les, i que una es mengi l'altra, no, en cap moment deia això, He de tenir totes les sobiranies, la sobirania política... Prioritat. Bueno, això de les prioritats suposo que cadascú té les seves. Vinga, ara donaré la paraula a l'Alba i a la Míriam, si volen intervenir. També ha sortit una paraulota en el xat molt interessant, que si té ganes l'Albert Turon de comentar-la o d'ampliar-la, diu que no. El tema del decreixement, sí, home, sí. Vinga, Alba, endavant. Sí, aprofitem que us tenim i moltes gràcies per la xerrada. Des de Sant Cugat hem trobat una possible manera per bonificar tota aquella gent que a hores d'ara està consumint verda o aquella gent que pugui certificar que en passa a consumir durant aquest any 21. Aleshores, la pregunta és bo fer això o ens podríem trobar que estem alimentant en accés a aquestes grans comercialitzadores? Una mica per posar en context, a Sant Cugat hem fet molt d'esforç en autoconsum, que som de les primeres ciutats del país, estem posant també molt esforç en què els blocs de pisos també puguin començar a autoconsumir, però ens semblava que això, que és una mesura que s'havia fet també a Avià, podria ser mitjanament interessant, però ho volia contrastar. I l'Alba acaba de demostrar que la transició energètica i la transició ecològica serà local o no serà. Qui vol respondre? Jo crec que la Rata acaba de fer també un comentari interessant al xat, que si té ganes de comentar-lo jo també l'animo que parli. Però, Albert, tens ganes de parlar del decreixement o no? No, diu que no. El decreixement quasi donaria per una altra xerrada com aquesta. Crec que ara seria agosarat i potser trauríem el tema del que estàvem parlant. Però com que el Pep ha parlat de sobirania alimentària, dic, vinga, va. El decreixement o el fem nosaltres o ens el faran, però no seré jo qui parli, hi ha gent que en sap molt més. Gràcies. Tu mateix. Rat, acabes de fer un comentari interessant que no sé si vols ampliar també, que aquesta sobirania energètica és una sobirania política territorial i cultural. Vols comentar-ho? Com a mínim, com a exemple, té molt més abast, però com a mínim, per què Catalana de Gas ara està a Madrid i es diu Naturgy? Doncs perquè és política descarada. Per què la senyora aquella va dir antes alemana que catalana? Vull dir, la política energètica és política en tots els sentits, cultural, nacional, etc. Però, a més, l'arrel territorial i la visió de l'activisme popular i tot això és política pura, vull dir, és la base de tota política. És el mateix, vaja. Gràcies. Hi ha qui en el xat també parlava d'autoconsum, d'autocreació d'energia. Ara no recordo qui era, però si la persona que ho ha comentat té ganes també de comentar-ho, ara és el moment. Potser ha marxat,
em sembla que he fet un parell de comentaris. D'aquest tema És sí que, clar, t'estic provocant, ho veus, Albert, Ja, eh? d'això. D'aquest tema Vinga, sí que em fa molta il·lusió, perquè realment aquí esteu parlant de coses que són transcendentals i que són estratègiques etimològicament, de plantejament. Però jo m'aniria més com a regidor que estic exercint, el que plantejava l'Alba, que és quan aterrem això al dia a dia, ho hem d'aplicar estratègies que siguin molt palpables. I llavors hem de tenir maneres d'explicar-li a la gent que s'ha d'estalviar, però no per estalviar econòmicament per arribar a final de mes, sinó perquè una empresa estalviadora, ens ho sabran explicar millor el company, el Joan, disculpi, una empresa estalviadora és més eficient i és més rentable. Un país que necessiti menys energia per unitat de producte interior brut també serà més eficient, tindrem menys dèficit comercial, o sigui, estalviar. I qui diu estalviar diu autoconsum, que és una de les formes que podríem entendre l'estalvi. Tot el que ens generem i consumim nosaltres directament, també s'ha dit abans, és el primer pas cap a un nou model. Això ens portarà de manera natural a la generació distribuïda a mesura que anem escalant a través de les comunitats energètiques. Però clar, tot això són visions molt més locals i molt més... Intento portar tot el plantejament estratègic que ens il·lustraven avui aquí amb tant d'interès a qüestions pràctiques. I per mi aquesta és el dia a dia del carrer que podem treballar, però amb tota la modèstia del món. Una mica en aquest sentit, en Josep Ballart també comentava la dicotomia entre megaciutats o una ruralitat on distribuir una ocupació més racional sobre el territori amb respecte també i amb un consum diferent. No sé si té ganes també d'ampliar aquesta idea que ha penjat al xat. Sí, de fet aquest és un argument meu bastant recurrent en el sentit que venim d'un mantra que el futur són grans megaciutats i malauradament el coronavirus ens ha demostrat els problemes que ens comporta les concentracions de gent. Jo crec que ens trobem davant d'un canvi tecnològic important, que és l'energia distribuïda, i bàsicament jo crec que el que hem de fomentar són decisions que ens orientin cap a distribuir una miqueta el consum, que també algú ha comentat el tema, de distribuir el consum, distribuir la generació, evidentment, perquè és un fet inherent en les energies renovables, i el que per mi és molt important és que em respecta el territori, és a dir, que el territori, evidentment, en sigui protagonista d'aquest canvi i no sigui, diguem-ne, la víctima més d'ocupació del territori. I jo crec que la manera de fer això és, evidentment, amb un canvi de paradigma, que també algú ha comentat, la mentalitat de l'estalvi, una mentalitat en què l'energia aprenguem a utilitzar-la per allò que ens dona valor com a societat. I aquí, evidentment, no em refereixo només al valor econòmic que tingui beneficis, diguem-ne, a l'empresa fabricant bajanades, quan, evidentment, ens trobem davant d'un repte que és que l'energia i els recursos, com també ha dit en Joan, els recursos naturals, els hem de fer servir per coses que ens donin més llibertat, més seguretat sanitària, més seguretat personal i que contribueixin a enriquir la societat més que enriquir determinades comptes de resultats. Gràcies, Josep. I aquí ha comentat també, potser és l'última intervenció que faig i torno la paraula al Capi i a l'Enric, que hi ha, i això és interessant, manca d'informació sobre com funciona el sistema energètic, que també provoca molta incomprensió entre la ciutadania quan s'han de plantejar polítiques energètiques. Qui ha fet aquest comentari al xat? Soc jo, la Imma, no sé si em Imma. sentiu. Sí, és a dir, és tot absolutament impressionantment interessant i donaria per hores de debat, però jo penso realment que aquesta manca de coneixement, en part, és l'origen que provoca que la ciutadania es vegi com en general molt deixada de la mà de Déu. És a dir, si no entenem el bàsic, com podem entendre tot el que realment podem fer? Llavors, és un sistema, l'energètic, extremadament complicat i això jo crec que és un gran impediment perquè els ciutadans ens puguem apuntar al que comentava l'Assumpta. És a dir, som la demanda, tenim una força enorme, però si no entenem el bàsic, costarà que puguem accionar-nos més. Llibres. Vinga, Pep i Joan, veig que mostreu llibres, cap al 100%
més a prop, renovable, i el Joan que posava una tesi o que era un treball... És el seu llibre, el no el veig. presentarà. Economia en el canvi climàtic. Molt bé, doncs aquí els teniu. El presentarà. Informació. Informació i formació. Per suplir el que diu la Imma Ranera. Home, per suplir no, per ajudar o per abonar la tesi d'ella que manca aquesta informació o que no arriba d'una manera, no sé com dir-ho, si amable o pedagògica o mediàtica, no ho sé. Però segurament no arriba com hauria d'arribar. Capi, Enric, si voleu fer els honors de dir adéu a tothom. Sí. Ai, perdó, Roger, perdó. Un moment. Primer en Roger ens ha d'ensenyar aquesta innovació disruptiva sobre la que tots tenim tant... Si més no, jo tinc molta curiositat. Ho veieu ja? Sí, tuitejarem. Ja, és molt senzill això, fa molts anys que està inventat, però clar, d'això es pot anar fent millor. Heu participat vora 25 persones i les paraules que més s'han dit són les que més grans estan. Guanyar autoconsum, decreixement, territori, sobirania energètica, democràcia i energia, demanda, renovables, canvi. Ara ho posarem al Twitter, aquesta pantalla. Per tant, ho tindrem allà com a resum d'idees principals. És molt gràfic i em sembla que és molt il·lustratiu. M'agrada molt. Proposaria que ho anéssim mantenint en les trobades de Catalunya Sí, a les que suposo que el nostre president us convidarà a partir d'ara. Jo només agrair a l'Assumpta, en Ferran, en Pep, amb en Joan, que hagin fet un gran esforç, perquè aquests grans experts se'ls ha d'agrair sempre la claredat. I en aquest cas em sembla que els hem d'agrair aquest esforç. Em sembla també que és un debat que ha generat segurament ha fet més preguntes que assentar respostes dogmàtiques i que els bons debats han de ser així. Evidentment ens dona material i preguntes per temes que hem tocat molt de passada: transport, downshifting, polítiques prosumer, cooperativització i en tot cas emplaçar-nos per trobar més àmbits i que Catalunya Sí serveixi també en aquest sentit. Enric, quan vulguis. No, res, un minut només per acomiadar-nos. Primera, 3 idees. La primera és que sobre aquest tema hi haurem de tornar. És a dir, avui hem començat aquest debat, però aquest és un debat que no l'acabem avui i és evident que hi haurem de tornar sobre aquest tema. La segona, felicitar-te, Capi, perquè tu ets el que va dissenyar aquesta malifeta, tu vas pensar en les persones que podien participar i, francament, jo crec que ha estat, jo que no soc expert en el tema, d'un interès extraordinari. Haig d'agrair també als 4 ponents, a la ponent i al Ferran, a l'Assumpta, al Pep i al Joan, la seva generositat per voler estar aquí amb nosaltres, la seva capacitat pedagògica, perquè realment són conceptes complicats. I fixeu-vos, fins i tot un negat com jo ha entès una cosa que em sembla que és clau, que és fonamental. Les tecnologies, igual que passa amb les comunicacions, les tecnologies defineixen camps de possibilitats, delimiten territoris, però no diuen qui els ocupa. Qui diu qui els ocupa és la política. I segons quines polítiques els ocupa la població de forma democràtica o els ocupen els oligopolis. Aleshores, aquesta idea, que jo tinc claríssima, és el que ens ha passat amb Google i tot això, amb el camp de les comunicacions, no la tenia tan clara en el camp de la transició energètica. Per tant, s'ha de fer política, és molt important fer política i la política que fem tindrà conseqüències. La política no és neutra en aquest camp. Per tant, molt agraït per aquesta capacitat pedagògica i només una última idea. Permeteu-me que us convidi a totes i a tots els que no sou a Catalunya Sí a incorporar-vos.
perquè estem molt convençuts que en aquesta etapa del procés d'autodeterminació de Catalunya, organitzacions, associacions com Catalunya Sí són molt importants per aquesta idea que cada cop va agafant més força, que és això de la via àmplia, i nosaltres estem molt disposats a contribuir de la forma amb la màxima determinació a promoure debats, a organitzar la societat i a contribuir en aquesta autoorganització de la societat amb aquests objectius que deia el Ferran de sobiranies, tot tipus de sobiranies, la política, l'energètica, etc. I res més, moltes gràcies a totes i a tots. Estic molt content, francament, de com ha anat aquest acte d'avui i ens anima a continuar. Gràcies.